El Badalona i el Sant Andreu han presentat avui candidatura a jugar al play-off d'ascens a segona A. Han aconseguit dues victòries contra rivals d'entitat, la Cuià i l'Oriola. Per cert, a diferència del que va succeir la setmana passada, si us recorden, avui cap dels equips catalans de la segona B ha perdut el seu partit. En el dia de la presentació del seu futbol base, el Badalona ha certificat la seva condició de millor equip català de la categoria. Aquest gol de Xavi Molista ha servit per derrotar l'Alcoià, que tot i així es manté quart. El Sant Andreu conserva la tercera posició després d'una victòria extraordinària al camp de l'Oriola. Els de Nacho González perdien per 2-0 en el minut 10 de la segona meitat, per culpa dels gols de Santivilla de penal i Esparza, però aquesta diana aconseguida per David Caranca, en el minut 60 ha obert les portes d'una gran remuntada. En el minut 78, Edu Oriol ha aconseguit igualar el partit amb aquest bon xut amb la cama esquerra, i en el minut 85, el deliri per als visitants. Manolo Lanzarote ha picat una falta amb mestria per donar els 3 punts al Sant Andreu. Festival de gols a la Bòbila, on el Gavà ha aconseguit superar l'Osasuna B i d'aquesta manera es manté només 2 punts a la zona de play-off. Això sí, els de Toni Llaveria, tot i el 4-2 final, han patit més del compte per assegurar la victòria. No ho semblava després de situar-se amb un 3-0 a favor a la mitja part, gràcies a 2 gols de Queco i un altre de Ramon Borrell, però 2 gols de Jorge Alán en els minuts 46 i 80 han portat els nervis als aficionats locals. Per sort per al Gavà, Pere Tarradellas els ha alleujat marcant el 4-2 en el minut 82. El Lleida ha obtingut un bon empat al camp de la Eivissa, que estrenava tècnic en la persona de Quique Yagüe, un vell conegut del futbol català. De fet, els d'Emili Vicente han estat a punt de guanyar. Miki, de penal, ha fet el 0-1 en el minut 28, però José García ha empatat faltant només 8 minuts per al final. També han empatat el Sabadell i la Gramenet en un partit amb una part per a cada equip. Els arlequinats han marxat al descans amb un 2-0, gràcies als gols de Joel Álvarez i d'Agustín Fernández. Però en el minut 73, aquest gol en pròpia porta que s'ha fet Jaume Berlanga ha canviat la tendència del partit. La grama s'ha volcat cap a la porteria rival i ha empatat en el temps afegit amb aquest gol de Monti. L'últim empat de la jornada el van firmar ahir a l'Olímpic, el Terrassa i el Barça Atlètic. Goran Maric va marcar de falta el gol barcelonista en el primer temps, però Blas Vilchez va deixar un punt al Vallès amb aquesta rematada en el minut 47.